sé si algú vol fer alguna intervenció, comentar alguna cosa. Jo crec que potser estaria bé saber en quin punt esteu vosaltres a nivell del pla de mesures antifrau, si és un tema que ja teniu resolt, en quin punt necessiteu ajuda i després us mostrem quins són els recursos que tenim disponibles. Us sembla? Us heu de treure el silenci, A veure... No sé si algú vol o podeu aixecar la mà. Vinga. Molt bé, Miquel. Nosaltres, allà a l'Ajuntament de Siena, ens han donat subvenció i no tenim el pla de mesures antifrau. Em sembla que tenim 60 dies per tenir-lo aprovat des de la resolució de la subvenció i encara no tenim res. Tenim algun model vostre, però encara no hem fet res. Perquè la concessió és del dia 30 de novembre, acabo de veure. Anna, no sé si són 60 dies o 90 dies. Està silenciada, Anna? En el cas de l'Orden 1030 de l'any 2021 que aprovava tot el de les NECs a nivell general, les prescripcions per a l'aprovació del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, donava 90 dies. En aquest cas, si l'ordre en dona 30, 60, perdona, doncs pot ser, perquè, clar, com que ja hi havia una primera disposició que deia 90 des de l'entrada en vigor d'aquesta disposició o des de la concessió de la subvenció, pot ser que ara, però clar, la subvenció s'ha concedit... No, pot ser 90, Anna, doncs abans de començar a compartir una mica els materials que tenim, no sé si vols fer tu algun apunt. No, en principi no. En relació a això que dèiem dels 90 dies, són 90 dies des que es té coneixement de la participació en l'execució del Pla de Transformació, Recuperació i Resiliència. Per tant, des que se us ha atorgat una subvenció vinculada als NECs, i són 90 dies que s'han d'entendre hàbils. Llavors, són una mica més de 3 mesos. Montserrat, hem vist que ja s'ha activat el teu micro. Tens la mà aixecada. No sé si estaves fent proves o volies fer alguna intervenció. No. Em sentiu? Sí, et sentim. Ara em sentiu, vale. No, era quan estàveu dient lo dels quants dies, doncs sí, són 90 dies, posa la resolució, des que ens ho han donat tenim 90 dies. O sigui que, bueno, no sé què més, perquè com estava amb aquest embolic ara de veure si em podíeu sentir, no sé si heu dit alguna més entremig. No, tot just estàvem comentant aquest tema, dic que cap problema. Molt bé, doncs si us sembla, o sigui, ara quina feina es gira per un ajuntament que, com vosaltres, heu de segurament contractar o atorgar una subvenció amb diners que són de la Unió Europea, que són fons procedents del Next Generation. Teniu 90 dies per aprovar el pla de mesures antifrau. El pla de mesures antifrau no vol dir que totes les mesures que conté hagin d'estar resoltes en 90 dies, sinó que vol dir que heu d'aprovar el pla en 90 dies i que dins del pla hi ha una sèrie d'accions que heu de planificar com es duen a terme. Llavors, nosaltres el que vam elaborar és una adaptació d'un pla de mesures antifrau per a ajuntaments, inicialment pensats per a ajuntaments de menys de 5.000 habitants, entenent que són ajuntaments que des del punt de vista organitzatiu són més petits i per tant necessiten ajustos, per exemple, en quins són els òrgans o els agents que estan involucrats en tot el que seria el desplegament del pla de mesures antifrau. Llavors, jo ara us ensenyaré la comunitat de Transparència i Govern Obert, quins són els apartats que tenim específics i els aniré comentant. Dir-vos que tot aquest material està en obert, no us caldrà cap tipus d'usuari i password, però sí que us recomano que us doneu d'alta a la comunitat si no sou usuaris, perquè durant tot l'any 2023 anirem incorporant nous materials que us poden ser d'utilitat. Llavors, ara comparteixo. Veieu la meva pantalla. Sortiré perquè... Aquí. Això és la comunitat de Transparència Govern Obert, es diu governobert.diva.cat.
Dins d'aquest menú lateral teniu l'apartat de bon govern, perquè al final aquest pla de mesures antifrau és com una vessant o una part d'una cosa més àmplia que són el pla d'integritat institucional. Llavors, dins d'aquest apartat de bon govern, el segon bloc és el de pla de mesures antifrau. Llavors, dins d'aquest apartat teniu o estem preparant 3 àmbits. D'una banda, tot el que serien models de documents i instruments que ja podeu començar a articular i haureu de començar a articular i ara entrarem en veure quins són. Després teniu, dins del pla de mesures antifrau, nosaltres hem previst, i de fet es preveu que es faci formació del personal, és a dir, el personal de l'Ajuntament hauria de conèixer que existeix un pla, en què l'obliga, quan fa contractació o s'intervé en subvencions, què és el que està obligat. I, per tant, això es fa a través d'un pla de formació que hem dissenyat per aquest 2023. D'aquí la importància en què us doneu d'alta a la comunitat, si esteu interessats. Per què? Perquè vosaltres podeu aprovar el pla i la part de formació us podem ajudar nosaltres. I després hi hauria, que també és una mesura que està dins del pla de mesures antifrau, campanyes de sensibilització i comunicació, tant per la ciutadania com pels treballadors públics. Per què? Perquè tota aquesta terminologia no és fàcil i llavors el que fem és explicar, per exemple, hem començat amb què és un pla de mesures antifrau per explicar-li a la ciutadania. Aquí el que fem és que us donem com la campanya, és a dir, us donem el PDF amb la cartelleria i us donem el vídeo perquè vosaltres el pugueu utilitzar de forma personalitzada. És a dir, si teniu un WhatsApp o si teniu qualsevol canal de comunicació amb la vostra ciutadania, els podeu utilitzar i en el cas de la cartelleria podeu posar el vostre logo. Estan pensats per això, és a dir, no esteu fent plagi, estan pensats perquè els utilitzen els ajuntaments. Llavors, dins d'aquestes 3 línies, com us comentava, el que serien els models i instruments. Anem pas per pas. El pla de mesures antifrau. Teniu un model que és el que nosaltres vam elaborar conjuntament amb l'oficina Next Generation, que va fer un treball amb la FEM. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres vam fer uns ajustos per alinear al màxim aquest pla de mesures antifrau, perquè demanés les activitats bàsiques, i ara entrem i així veureu quina pinta té, les activitats bàsiques que estiguessin relacionades amb les feines que ja feu habitualment de transparència. És a dir, hem aprofitat tot el que ja es fa en matèria de transparència per intentar incorporar-ho també en aquestes accions del pla de mesures antifrau. Llavors, a nivell de, per exemple, aquí teniu l'estructura del pla, hi ha mesures que són o bé de prevenció, que és la immensa majoria de mesures són preventives, és a dir, abans que es produeixi qualsevol situació que impliqui un risc de frau, fem mesures preventives i ara les comentarem. Després hi ha mesures de detecció, és a dir, mesures que vosaltres heu de fer per detectar si s'ha produït qualsevol indici de frau. Mesures de correcció, això ja ve derivat per les instruccions del Ministeri, i les mesures de persecució, que vosaltres aquí estan estan apuntades, però bàsicament no en feu de mesures de persecució. El que feu és derivar en cas que es produeixi alguna situació de frau, és a dir, en cas que tingueu alguna evidència. Com veieu, la immensa majoria de les mesures són mesures de prevenció. Llavors, a nivell de mesures de prevenció, què és el que l'ordre estableix? Que heu de fer una declaració institucional, és a dir, deures per l'Ajuntament. Aprovar una declaració institucional al màxim nivell en el qual hi ha el compromís de lluita contra el frau i la corrupció. Teniu un model, us el donem. És un model que ja va donar el Ministeri que nosaltres l'hem traduït i adaptat al món local. Després heu de definir un model bàsic d'avaluació de riscos. És a dir, hi ha tota una sèrie d'indicadors de risc que també en aquest punt el que estem fent, i això només seria aplicable als ajuntaments que són CEPDIVA, amb els que nosaltres estem treballant més
la part de gestor d'expedients, estem intentant automatitzar la identificació d'aquests riscos per tenir-ho durant el 2023. En la resta de casos haureu de veure el vostre sistema d'informació que us permet detectar a nivell de riscos vinculats amb el frau. Quin altre deure teniu? Teniu la incorporació d'aquesta declaració, la DACI, de no estar afectat per cap conflicte d'interès. La DACI és un document que cada cop que vosaltres feu una contractació, feu un procés selectiu o atorgueu una subvenció amb diners que estan vinculats amb fons Next Generation, s'ha d'aprovar aquesta DACI conforme les persones que intervenen no tenen cap conflicte d'interès. I veureu que també teniu el model de DACI i un protocol de com gestionar-ho i quan s'aplica. Altres mesures que, si no les teniu, aquestes no són obligatòries pel Pla de Mesures Antifrau, però com que en matèria de transparència ja també tenim models i els podeu adaptar, els hem incorporat. Per tant, vosaltres, en l'adaptació d'aquest Pla de Mesures Antifrau, si no us sentiu còmodes amb aquesta part, el podríeu eliminar. Us recomanem que aprofiteu que feu el Pla de Mesures Antifrau per ja aprovar el Codi de Conducta dels alts càrrecs. En municipis petits, els càrrecs són els càrrecs electes. En municipis ja més grans, que no és l'objecte perquè aquesta subvenció era per a ajuntaments més grans, perdoneu, més petits, pot ser també el secretari, el gerent, etc. I després hi ha el Codi Ètic de Treballadors Públics, que també és molt fàcil d'implantació perquè és un codi que va aprovar la Generalitat i al qual us podreu vincular i que no, ja el veureu, és molt general i de fet recull el que ja diu l'EBEP. Per tant, el que hem fet és aprofitar coses que ja s'estan fent. Quines altres mesures hem incorporat en aquest Pla de Mesures Antifrau? Un altre element que ja és obligatori per transparència, que és la publicitat de l'agenda dels alts càrrecs, entenem els electes, i el registre de grups d'interès. Això ja portem tot el 2022 gestionant o preparant la publicació automatitzada. Si teniu la web amb la Diputació de Barcelona, això és una publicació que podeu fer de forma automàtica a partir ara ja del mes de gener. És a dir, a través del catàleg, que surt el 28 de desembre, tindreu un recurs de catàleg que us permet sol·licitar la publicació automatitzada de tota aquesta informació, sempre i quan utilitzeu la web o sigui, sigueu usuaris de la web municipal a través de la Diputació de Barcelona. Per tant, ja veieu que aquí el que hem incorporat són recursos que ja, en la immensa majoria, estan al vostre abast. I després hi ha una altra mesura que, com us comentava, és la participació de l'entitat local en accions de sensibilització i per això posem al vostre abast campanyes. Hem començat per una primera campanya sobre què és el Pla de Mesures Antifrau per explicar-ho a la ciutadania. Incorporarem una altra per explicar també què és l'agenda dels alts càrrecs, el registre de grups d'interès, què són els grups d'interès, i també tot el que serien les accions formatives que es començaran el 2023. Hi haurà algunes accions que seran en format tradicional, en el que hi ha una convocatòria i es fan unes dates concretes, i tindrem un altre format que serà, no sé si heu fet servir alguna vegada aquests microcursos a través del Snackson que oferim des de la Direcció de Serveis de Formació, doncs serà en aquest altre format. Això que us permetrà, en el cas dels cursos que estan pensats per al personal que gestiona, que coordina tot el Pla de Mesures Antifrau, el que us permetrà és acreditar davant de qualsevol auditoria que s'ha fet aquesta formació perquè hi haurà una acreditació. I després la part de publicitat i transparència, que en aquest sentit també estem treballant amb el Consorci AOC per veure on posem, on fer publicitat de tota aquesta documentació dins del portal de transparència. A partir d'aquí teniu alguns annexos molt útils, com una proposta de mapa de riscos i matriu d'avaluació. És a dir, és una proposta, l'heu d'adaptar i hem intentat que sigui el més fàcil possible.
També una proposta, l'heu de revisar abans d'aprovar el pla, de procediment intern en cas de conflictes d'interès. I un altre procediment intern, això també la norma diu que s'ha d'establir, davant d'un indici o una evidència, que no vol dir que realment s'hagi produït cap frau o que hi hagi cap cas de corrupció, però si detecteu que hi ha un cert risc o que hi ha una evidència, llavors quin seria el procediment d'actuació. Llavors, jo el que us diria és feu-li una ullada, si teniu dubtes poseu-vos en contacte amb nosaltres, us ajudem si cal a personalitzar aquest document, però sobretot el que aproveu, és a dir, no l'aproveu sense res, és a dir, sense revisar-ho, sinó que totes aquestes mesures que s'estan aprovant al final us estan comprometent. Per tant, és molt important que els reviseu i no les aproveu totes si no teniu realment pensat fer seguiment de totes aquestes accions. Molt bé. Què més tenim a la vostra disposició? Com us comentàvem, la declaració institucional de compromís, aquesta no té cap misteri. S'ha d'aprovar de forma... És un dels requisits de les convocatòries Next Generation. Aquí diu quins són els compromisos i, de fet, si no recordo malament, Anna, aquesta era una traducció bastant lineal amb alguna adaptació al món local del que establia l'ordre, la 1030. Després teniu la DACI, que és la declaració d'absència de conflicte d'interessos, que nosaltres us expliquem en quins casos i qui ha de signar. Perdona, Magda, només en relació a la declaració institucional de compromís de lluita contra el frau. L'ordre 1030 del 2021 no tenia un model de declaració institucional. És una declaració, podeu agafar el model de la Diputació o qualsevol model que pugueu trobar a internet. Això és una declaració per la qual el ple de la corporació s'ha de fer al més alt nivell i, per tant, es preveu o s'aconsella que es faci per un acord de ple de la corporació, en el qual s'acorda que aquell ajuntament està compromès en la lluita contra el frau i en la prevenció de la mala administració i de la corrupció. Exacte, sí. Jo no recordava si ho havíem agafat directament la de l'ordre o si havíem adaptat la de la pròpia de la Diputació, però devia ser la de la Diputació llavors la que vam adaptar. Torno a compartir, que he deixat de compartir perquè poguéssim veure. Llavors, pel que fa a la declaració d'absència de conflicte d'interès, hi ha el model, d'una banda, traduïda al català i adaptada pel món local, i després hi ha una guia que us recomanem, que és una adaptació que l'Anna va fer de la que s'havia elaborat també per la Diputació de Barcelona, que us donarà moltes pistes de qui ha de signar, per exemple, la DACI, quan s'ha de signar el moment de la signatura. No sé, Anna, si vols comentar alguna cosa de... No, únicament dir que, com ha dit la Magda, a la DACI sí que hi ha un model en l'ordre 1030, en un annex de l'ordre 1030 del 2021 hi ha un model de DACI. L'únic que hem fet, el que deia la Magda, adaptar-lo una mica per als ajuntaments, però en realitat és la traducció gairebé literal de la DACI model de l'ordre. I heu de tindre en compte que aquesta declaració d'absència de conflicte d'interès l'han de signar totes aquelles persones que intervinguin en l'expedient d'execució d'un fons Next Generation, persones que intervinguin amb capacitat decisòria, és a dir, si una persona intervé, però jo imagino que per les dimensions dels vostres ajuntaments pot ser que gairebé tothom que intervingui en l'expedient hagi de firmar una DACI. Però si considereu que hi ha algú que només intervé molt de passada i que no té capacitat de decisió o d'intervenir en el resultat final de l'expedient, no seria necessari que firmés una DACI. La resta de casos sí que les persones que intervenen en l'expedient han de firmar una declaració d'absència de conflicte d'interès, que únicament suposa signar conforme jo, o sigui, jo signant, considero que no estic afectat per cap conflicte d'interès, per cap causa que em generi proximitat, que em generi relació d'afinitat o d'amistat o d'enemistat amb alguna de les parts que seran contractades, que seran subvencionades per l'Ajuntament per executar aquell fons. La mateixa declaració té també la definició de lo que és conflicte d'interès, de manera que el signant, en llegir-la, agafa consciència de lo que és un conflicte d'interès, pot agafar més o menys la idea de què és el conflicte d'interès i signar conforme no el té.
Si hi hagués algú que no està segur de que efectivament pogués tindre un conflicte d'interès amb un tercer, que acabarà sent beneficiari dels fons, doncs hauria d'apartar-se del procediment i hauríeu de veure qui acaba tramitant aquell procediment. Mira, comparteixo tot just el que comentaves. Aquest és el model de DACI i aquí justament defineix què s'entén per conflicte d'interès, que és el que comentaves, Anna. Aquest és el document que s'ha de signar. Llavors, en el cas d'aquells ajuntaments que són CEPDIVA, nosaltres incorporarem properament una nova tipologia documental que justament és la DACI i ens permetrà, a partir del 2023, encara ho hem d'establir la planificació, identificar indicadors que ens permetin veure quins expedients que estan vinculats amb els fons Next Generation no tenen dates signades. I aquest seria un element de risc. Com veieu, hi ha altres instruments, altres accions que estaven dins del Pla de Mesures Antifrau, que si no el modifiqueu us poden ser d'utilitat, com és el model de declaracions de béns i activitats, que això ja és obligatori per transparència, el Codi de Conducta dels alts càrrecs, que teniu tot el material i també és obligatori per transparència, el Codi de Servei Públic de Catalunya, l'Agenda dels alts càrrecs, són els recursos que tot just us he comentat. No són obligacions noves, són obligacions que ja heretem des del 2014 i en la seva majoria, i per tant el que fem és aprofitem que ja els tenim i si no aprofitem per posar-nos al dia en aquesta obligació i recollir-ho també en el Pla de Mesures Antifrau. Qualsevol dubte, ajust que necessiteu, compteu amb nosaltres. Teniu el correu del Gabinet d'Innovació Digital i ara deixeu-me que us ensenyaré també, a part de tot el que serien els materials, properament ja a través de la Direcció de Serveis de Formació farem aquestes activitats. Em sembla que la Magda s'ha perdut, s'ha penjat. S'ha quedat aturat. Hola, sí. Hola? Sí, ara sí. Ara sí, Magda. Sí, ja torna. És que tenim un hub aquí de connexió que de tant en tant s'apaga sol. I llavors marxa tot. Perdoneu, estava compartint. El que us comentava, la Direcció de Serveis de Formació a través del BAF, com fa habitualment, us farà arribar les accions formatives, les comparteixo. El que tenim previst per fer és un curs adreçat a membres del Comitè de Seguiment del Pla de Mesures Antifrau, que és específic per ells per identificar quines són les responsabilitats i les accions que s'han de seguir. Un altre pensat per a totes aquelles persones que de forma directa estan afectades o bé perquè estan en l'àmbit de la contractació, subvencions, selecció de personal en projectes que estan vinculats amb els fons Next Generation, per tant, perquè sàpiguen com els impacta això del Pla de Mesures Antifrau. I després un mes de sensibilització pels treballadors, que serà aquest que us comentava en format electrònic, que es podrà seguir en el moment que es vulgui, que és el Pla de Mesures Antifrau, què és i què implica en la gestió diària. Una mica més de sensibilització. I després hi ha campanyes de sensibilització i comunicació, que són les que us comentava. Teniu d'una banda el vídeo, de moment en tenim una campanya, cap al mes de febrer en sortirà una altra, i teniu infografies que podeu descarregar i imprimir en format de cartell. Si teniu problemes amb el tema del cartell, necessiteu que us el personalitzem, ens ho dieu, ens envieu un correu, com hem fet en altres ocasions, i fins i tot ens podem encarregar d'ajudar-vos amb el tema de la impressió. En el cas del vídeo, l'heu de descarregar i posar-los allà on voleu, a la vostra web, si teniu qualsevol altre canal de comunicació local. És un vídeo molt genèric, ara per no... I a més és molt curtet, és explicar bàsicament per què l'Ajuntament fa un pla de mesures antifrau i què és el que aconseguirà per explicar-li a la ciutadania.
I bàsicament aquests són els recursos que tenim. Evidentment, si algú té qualsevol altre àmbit en el que considereu que us podem ser d'utilitat, ho analitzem. Ens ho podeu comentar ara, si algú ho té clar, i mirem de cara al 2023 com ho podem abordar, o bé ens podeu en qualsevol moment enviar un correu electrònic al Gabinet d'Innovació Digital i ho analitzem. I dubtes que tingueu? Potser... Sí, et pots activar el so, Marc? Sí, em sentiu? Perfecte. Hola, bon dia. No, és que ja havia passat la pregunta pel xat. És que, perdoneu, jo he entrat 10 minuts tard i estic desubicat amb la informació aquesta que esteu donant, perquè teòricament tot això ja ho havíem presentat al fer la sol·licitud, no? El DACI, tot l'acollir-se al pla antifrau, tot això, no era, crec recordar, part de la documentació que demanàveu al fer la sol·licitud? Jo pel que he vist de la sol·licitud, no ho sé, els altres ajuntaments podeu... Jo pel que he vist de la sol·licitud, evidentment la sol·licitud deia que s'havia d'adherir-se, com si diguéssim, o comprometre's al compliment del Pla de Mesures Antifrau de la Generalitat, i la persona que presentava la sol·licitud o el representant de l'entitat que presentava la sol·licitud havia de firmar la DACI. Però ara, en l'execució d'aquestes subvencions, sembla ser que també es demana que els ajuntaments destinataris tinguin un pla de mesures antifrau i el vagin aplicant en l'execució de la subvenció. Si no he interpretat malament, i per la informació que nosaltres tenim. Si teniu alguna altra informació vosaltres, compartim-ho. Sí, a mi em dona la sensació que és això que expliques tu. Ens en van demanar un pes de papers per presentar la sol·licitud, que pràcticament no sabíem què volien dir els acrònims aquells, i ara en la notificació definitiva ens han requerit perquè fem el pla de mesures aquest. I suposo que al llarg que anem executant el projecte, doncs els DACIs aquests no només ho han de firmar l'alcalde i el secretari que sigui, sinó el contractista, no sé. Exacte. D'aquestes que s'han d'aplicar. Hi ha les DACIs de tercers, exacte, el contractista, el beneficiari, exacte. Les de la mesa, no sé. Els de la mesa. La veritat és que per l'Ajuntament petit ha sigut una convocatòria una mica, des del meu punt de vista, complicada, perquè ens han demanat tants papers que no teníem. Jo, perdoneu, com a comentari, clar, jo ahir vaig firmar, per exemple, la DACI perquè vaig rebre un requeriment que faltava presentar aquesta DACI. Clar, i en diversos dels documents que ens fan presentar ens fan fer una afirmació a futur que és, perdoneu, absurda, perquè jo en aquest mateix moment jo no puc afirmar si estic o no estic en situació d'incompatibilitat o de veure-me afectat, si no sé qui serà el guanyador o l'adjudicatari d'aquesta obra. També en algun punt del model de DACI que es veu presentar deia no guardaràs documents que se t'hagin presentat. Coi, és que els he de guardar, és la meva feina com a administració, hi ha documents que els he de guardar. Bé, doncs he firmat, però és una DACI, un model de DACI, no sé, jo no acabo d'entendre massa l'articulat de moviment de papers que haurem de presentar o que haurem de fer. N'hi ha que ja els hem presentat. Quan haurem de presentar els següents? Sí, Marc, a mi em dava la sensació que moltes vegades la convocatòria es barrejava projectes executats com si encara no l'haguessis executat, no? I et demanen coses que quan encara no has fet el contracte que et firmes com si l'haguessis executat, no? Els models aquests. Suposo que també et pot passar a tu, Marc. Sí, efectivament. Hi havia una cosa tan curiosa com que havíem d'assegurar que a 31 de desembre del 23 estaria la meitat de l'obra feta. La pregunta és, algú em dona la bola de vidre? Perquè, vull dir, tots sabem, si ens movem en administració, sabem que el que pot passar durant una licitació, poden haver-hi recursos, vull dir, dir que, afirmar que a finals de l'any que ve estarà, és absurd, perquè no podem saber què passarà en el futur. Llavors, hi ha molts documents que és que estàs fent actes de fe, literalment, per tirar endavant amb l'obra, però que a mi em deixen mal cos.
perquè t'estàs comprometent unes coses que objectivament no et pots comprometre perquè no sabem el futur què portarà. Llavors, però bueno, no sé. Bueno, jo aquesta ajuda o aquesta subvenció en concret no conec el detall de la seva gestió, sí que conec altres subvencions en les que la pròpia Diputació ha participat i sí que és veritat que el que fem és molta previsió d'execució i fem un sondeig a quin tant % estarà executat en determinada data, però al final s'hauran d'informar molts indicadors, dels quals nosaltres encara no tenim accés al sistema d'informació. Vol dir que en tot això hi ha moltes incògnites que s'aniran resolent i segurament ens anirem trobant amb els problemes, però no només aquesta convocatòria en la que esteu vosaltres, de totes les que estan vinculades al Next Generation, a mesura que vagi avançant el projecte. Vol dir, perquè no sé si a vosaltres us han demanat, per exemple, indicadors, però clar, fixes indicadors i no saps ben bé en quin moment els demanaran, amb quina periodicitat, i això al final també és feina que hi ha al darrere i ja veurem quan, a mesura que vagi avançant el projecte, ja ens tocarà gestionar-ho. Vol dir que entenc perfectament el que dius perquè és veritat que es demanen moltes declaracions responsables, però que al final el projecte necessita avançar. I ara volia consultar, mentre comentaves això, perquè dins del Pla de Mesures Antifrau, un dels annexos, hi havia una mica aquest procés de què fer si, tot i haver signat la DACI, en algun moment es produïa algun tipus de conflicte d'interès. Perquè, clar, tu signes la DACI en el moment previ, però després, conforme evoluciona, per exemple, la contractació, i quines eren les diferents alternatives. I això, si no recordo malament, ara ho miro, estava una mica suggerit en aquest procediment que era com molt estàndard i molt obert en els annexos. Sí, estava a la pàgina 23. Sí. Si les circumstàncies varien, s'ha de posar de manifest i si s'aprecia que concorre un conflicte d'interès, la persona en la qual concorre aquell conflicte d'interès s'ha d'apartar del procediment per no viciar-lo, per no invalidar-lo. Això és el que, en efectes teòrics, és així. És a dir, s'ha d'apartar del procediment aquella persona afectada pel conflicte d'interès i s'ha de buscar algú a la mateixa organització, ja sé que són ajuntaments petits i que a vegades pot ser difícil, que supleixi en aquelles funcions a la persona que s'ha vist afectada per el potencial conflicte d'interès. Que al final un conflicte d'interès no ens mirem com que sigui una cosa dolenta, perquè fixeu-vos que estem en la fase de prevenció i, per tant, que hi hagi un conflicte d'interès és que hi hagi alguna afinitat o que hi hagi sospites d'afinitat, d'amistat, de relació amb el tercer que vindrà a executar aquell fons. Llavors, si això es dona, el més prudent i el més correcte, tenint que estem en fases de prevenció, és no signar la DACI i apartar-nos del procediment. Si això es dona de manera sobrevinguda, apartar-nos del procediment en el moment que som conscients que allò es posa de manifest. Comunicar-ho al superior jeràrquic, si és que hi és, o a l'alcalde, fent que aquesta comunicació quedi constància en l'expedient i buscar alguna altra persona de l'equip que pugui suplir en les funcions a aquell que ha estat afectat o que ha detectat que pot veure's incurs en conflicte d'interès. Després del Pla de Mesures Antifrau hi ha un element que jo crec que és interessant de compartir, que és que requereix que hi hagi una comissió tècnica que en faci seguiment de les accions del pla. Clar, en ajuntaments molt petits, el tema de la comissió tècnica, al final tothom intervé en els processos de contractació, les subvencions i a més està la comissió tècnica. Llavors, el redactat que us proposàvem del Pla de Mesures Antifrau ja preveia dues opcions, que us les comparteixo. L'opció A era crear la comissió tècnica del qual formaran part com a mínim els empleats públics que ocupin les següents responsabilitats, que són secretaria d'intervenció, contractació pública, serveis jurídics i funcionari o empleat públic que exercirà funcions de secretaria. I l'opció B, en el cas de municipis amb poca estructura de personal, perquè aquí hi ha ajuntaments que són molt petits,
el que es proposava és la persona titular de l'alcaldia, que la presidirà, i de la secretaria d'intervenció, així com si s'escau d'un o dos empleats públics i com a mínim ha d'estar formada per la persona titular de l'alcaldia i la secretaria d'intervenció. I hi ha d'haver una resolució que digui quines són les funcions d'aquesta comissió tècnica. No sé si teniu dubtes o quan mireu el document, si teniu qualsevol dubte, ho podem comentar. Jo només afegir del document aquest que us ha comentat la Magda, de model de pla de mesures antifrau, que teniu disponible a la comunitat, veureu que per la seva estructura s'articula entorn del que s'anomena cicle antifrau, que són això, les mesures de prevenció, les de detecció i les de correcció. Llavors, dintre de les mesures de prevenció que us ha anat llistant la Magda, potser la més complicada és la de l'avaluació del risc de frau, fer un mapa d'avaluació de riscos. Llavors, aquest mapa d'avaluació de riscos el teniu, hi ha un model i el podeu, partint d'aquest model, us el podeu intentar fer amb vosaltres mateixos, detectar vosaltres mateixos els riscos de potencial frau que hi hagi en la vostra corporació, seguint aquest mapa de riscos que hi ha en el model. La resta d'instruments, a part també d'aquesta comissió o comitè de seguiment que us comentava ara la Magda, la resta d'instruments no són massa complexes d'acabar obtenint, perquè tenim la declaració institucional, que ja us deia, més una declaració pel ple de compromís de lluita contra el frau, la DACI, que és aquest model de declaració d'absència de conflictes d'interès per les persones que intervinguin, i els altres elements, que són els codis de conducta, els codis ètics, la declaració de béns i drets, les agendes, les activitats formatives, la formació, tot això són elements del pla que s'han d'anar duent a terme de manera progressiva i que alguns d'ells ja coneixeu i no us ha de suposar un esforç addicional, sí que és un esforç, però que no us ha de suposar una complexitat que no us faci tirar enrere, que hi ha aquests dos elements més complicats, el mapa de riscos i trobar aquesta comissió, però l'altre anirà venint. Jo penso que no us espanti. En aquest sentit, si quan us poseu a treballar el mapa de riscos, que ara el compartiré, està també en els annexos, veieu que necessiteu que fem una sessió per veure com funciona, perquè al principi, quan el llegis la primera vegada, costa una mica d'entendre l'estructura, també ens ho dieu i mirem de planificar una sessió. Us el comparteixo, està dins de l'annex... Perdó. A veure si em deixa... del pla de mesures antifrau, a l'annex 1 i el mapa de riscos i la matriu d'avaluació. Llavors, com s'estructura? Hi ha bàsicament com dos àmbits que és el que es valora per cada element, que és l'impacte que té, el risc, l'impacte que pot tenir, és a dir, si té un impacte limitat se'l puntua amb un 1, si té un impacte mig, i aquí defineix què és cada tipus d'impacte i és aproximat. L'impacte és significatiu o l'impacte és greu i al final la definició és aquesta. El cost per a l'organització que el risc es materialitzi seria molt greu, tant des del punt de vista econòmic com reputacional. Això és el que ens ajuda a definir-ho. I després, és a dir, a part de l'impacte que podria tenir en el cas que hi hagués es produís el risc, és la probabilitat. És a dir, això, si passa, passarà en casos excepcionals o això podria passar amb freqüència. Llavors, en funció d'això, se li assigna una puntuació i hi ha aquest mapa. És a dir, 4 més 4. I és aquí on es situa el nivell de risc. Aquest acceptable ja estava, si no recordo malament, en les instruccions. És a dir, acceptable és el risc, és molt poc probable que es produeixi aquesta situació. I a més, l'impacte que tindria seria molt baix. Aquest seria el risc que es podria assumir. I a partir d'aquí, aquí estan els ítems, és a dir, en els contractes menors, en els plecs, en les ofertes, de vegades no es pot preveure d'un inici. El que fem és una previsió. I per això aquesta matriu d'avaluació s'ha de revisar de manera periòdica.
És a dir, si continuem tenint la mateixa avaluació de risc que teníem a l'inici de l'execució del projecte, a la meitat del projecte, a la finalització del projecte. De fet, en el Pla de Mesures Antifrau hi ha una proposta de cada quan es realitzarà aquesta avaluació de riscos, que consisteix en revisar aquests ítems i valorar si tenim més o menys risc que la valoració anterior que s'havia fet. Aquí, de fet, nosaltres vam fer també una adaptació per a aquells riscos que eren més probable que es donessin en l'àmbit dels ens locals de menor capacitat tècnica o de menor dimensió. I, de fet, aquest és com un resum o una versió més reduïda. Dubtes o aspectes en els que penseu que us podem ser d'utilitat en el futur, també nosaltres per organitzar-nos? No sé si ho veieu com... Quina valoració feu vosaltres d'aquestes obligacions, també? Ens agradarà sentir-ho. Montserrat, que poses cara de... Uf! Espera, que no et sentim. T'hauràs de treure... T'has d'activar el so. Molt bé. Que és que, clar, en aquests moments tampoc ho sabem. Ara, quan ens hi comencem a posar, doncs veurem la complexitat que suposa o no. I, clar, el que deia aquell company que hi havia coses que ja havíem tingut que presentar, si tot el dels codis ètics i tot això ja ho hem tingut que aprovar, però, clar, ara això és el pla en si que és el que ara estàveu comentant vosaltres, diguéssim, no? Ara, quan ens ho mirem, serà quan veurem la magnitud de la tragèdia. Diguéssim, sí. Però, sembla que en principi és aprovar un parell o tres de coses abans d'aquests 90 dies i que ja n'han degut passar no sé quants. I ara també ens ha arribat una altra informació, ens acaben de passar amb data d'avui des de presidència detall de més coses, poder coses detallades. Sí, ens han passat ara un ofici de presidència els que tenim concedides la subvenció una mica de pautes a seguir, diguéssim. Però, que en tot cas segur que no és contradictori amb el que ens esteu dient, sinó... Molt bé. Doncs res. Algú... Molt bé, moltes gràcies, Montserrat. Algú més vol fer alguna altra aportació? Miquel, com ho veus? Jo? Bé, no ho diré tot el que penso, però bé, són coses que es fan fer i com sempre hem de tenir en compte els tamanys dels ajuntaments a l'hora de demanar i exigir papers i cada cop als municipis petits això ens porta més de cul, complint coses que no sabem quasi com fer-ho. I després que m'agradaria saber si des de l'Oficina d'Antifrau de la Generalitat també s'apliquen aquestes coses, perquè també tenen els seus antecedents. Ja està. En principi la Generalitat té... L'Anna potser està més al cas de com ho està gestionant la Generalitat. Clar, l'Anna també coneix més la part de la Diputació, no? Sí, jo conec més la part de Diputació, com Generalitat ho està gestionant, no en els seus projectes. Imagino que estan complint, perquè si no el Ministeri... Sí, no, era una mica irònica en relació al que presidia l'Oficina Antifrau, que aquests són els que ens controlen els petits i segurament sortirem més escaldats nosaltres que ells a tots. Sí. En aquest sentit, si en algun moment rebeu de la Generalitat algun requisit de l'execució dels fons i necessiteu que li fem un cop d'ull, també ens ajudarà si hem d'ajustar els nostres propis instruments. Perquè igual que vosaltres, aquí ens va arribar la consulta a través del Miquel, però segurament hi ha altres subvencions que aniran en la mateixa línia. M'imagino que la Generalitat demanarà el mateix a tots els ajuntaments i, per tant, tot el que puguem ajustar serà d'utilitat per vosaltres, però també per altres ajuntaments. El Marc aixecava la mà.
Sí, una pregunta i un comentari. La pregunta és, nosaltres el pla de mesures antifrau ja el tenim aprovat per ple. Us el presentem directament, ja us l'enviem i tema resolt, ens esperem a que ens ho requeriu, ens hem d'esperar que això estigui licitat, o vull dir... I això va lligat, perdona, amb el comentari. Clar, amb tot això a mi em genera el que deia abans, una gran sensació d'incertesa, perquè, clar, ens apareixen molts requeriments, de cop i volta ens demanen no sé quin document. Un dels requeriments que hi va haver a l'hora de concedir demanava un acord de ple i donava 10 dies. Jo no sé qui va ser la llumanera que va fer això, però vull dir, clar, muntar un ple vull dir, és una cosa complicada. I llavors et genera aquesta sensació de que en qualsevol moment, des d'Europa o des de no sé on, ens baixareu amb alguna cosa i clar, la inversió que nosaltres ens comprometem a fer i un cop l'adjudiquem, sobretot, un cop adjudicada, ostres, jo demano que es vagi amb molta cura i hi hagi molta previsió de què ens demanaran, de què hem d'estar atents, perquè si no ens podeu posar en un problema molt gran si de cop i volta resulta que perquè no hem presentat no sé quin paper o no vam tenir en compte no sé què, ens cau la subvenció, doncs imagina't que les arques municipals es trobin de cop i volta amb $500.000 de despesa no prevista, no? Llavors, ostres, tingueu en compte que vivim amb molta incertesa aquest procediment ara mateix. Clar, no. De fet, jo diria que nosaltres en aquest cas venim a ajudar, Sí. És a dir, la Generalitat us fa uns requeriments per l'execució dels fons, que són els mateixos requeriments per totes les administracions, i nosaltres el que fem és elaborar uns models pensats en ajuntaments més petits perquè els pugueu aprofitar, però nosaltres no us els demanem. És a dir, no us el requerirem. Vosaltres l'haureu de presentar, en tot cas, davant de la Generalitat, ja sigui el model que heu aprovat vosaltres o ja sigui el model adaptat que aprofiteu de la proposta que us fem. És a dir, en aquest cas, ho heu de presentar davant de la Generalitat, que entenc que és qui us ho requereix. Per tant, entenc que el presentem, el nostre pla, i si està malament ja ens diran alguna cosa, si hem d'esmenar alguna cosa, podem actuar així. Entenc que sí, o sigui, de fet, a nivell de requisits del pla de mesures antifrau, home, hi ha algun requisit, però, per exemple, que hi hagi una comissió tècnica, que no sé si el teu ho té en compte. Si ens el passes, li podem fer una ullada, però això no és garantia de que després la Generalitat te l'accepti. L'altra cosa és que en els materials que us hem detallat, és a dir, són materials que s'han elaborat d'acord amb les instruccions 1030. Per exemple, aquesta resolució al més alt nivell segurament és la que t'està demanant la Generalitat. És a dir, que si segueixes aquells passos tindràs tots els elements que requereix l'ordre i també els elements que conformen aquest pla que et servirà per la Generalitat, per presentar davant de la Generalitat. Per exemple, l'avaluació de riscos, no sé si dins el teu pla ho has incorporat o si és un document que penses aprovar a banda, però en tot cas l'avaluació de riscos és un dels requisits d'aquesta ordre del 30. Vale, d'acord, revisarem, Serveis Jurídics revisarà el document i si falta alguna cosa ho modificarem i si hi és tot ho presentarem. Vale. Sí. Però clar, jo no sé fins a quin punt ens obliguen a presentar-ho. En aquests moments el que ens diuen és que l'hem de tenir aprovat, perquè clar, a l'hora de presentar també coses, com també ho has de fer per l'EACAT, necessites que t'hagin obert... Bueno, és que clar, el que de moment et diuen, ara poder aquest escrit que ens han enviat avui igual ens informen de més detalls, però en principi tampoc no ens diuen que els hi hem d'enviar, simplement ens diuen que l'hem de tenir aprovat i poder en algun moment ens ho faran certificar. No sé. Sí. Tampoc diu que els hi hem d'enviar, sinó que l'hem de tenir aprovat per poder garantir que després puguem certificar que hem pres les mesures. Això és el més corrent. És una mica embolicat, Vull dir que no... No, és la previsió que parlava el company és total, vull dir que en podem trobar en qualsevol cosa en qualsevol moment. El més corrent és això, que demani que l'entitat disposa d'un pla de mesures antifrau i, per tant, que estigui aprovat. En principi, no
no s'hauria d'enviar. A vegades el que fa l'Ajuntament és publicar-lo. Hi ha ajuntaments que el publiquen. Tampoc és obligatori, però es pot publicar oficialment. No, 18-11 és de l'any passat. Aquest any no hi ha... A no ser que hi hagi... Ja, espera, que deixem formalitzar. Molt bé. Doncs, no sé, si hi ha algun altre dubte. Doncs, si us sembla, us deixem aquí. Us recordem l'adreça de correu del gabinet, que és gb.innovaciod, és gb.gabinet.innovaciod@diva.cat. Qualsevol cosa estem a la vostra disposició i recordeu la comunitat de Govern Obert i Transparència, donar-vos d'alta perquè allà anirem informant de tot el que vagi sorgint.